Paisatge desolador, són 36 hectàrees de terreny cremades i encara que l'incendi està estable, els tècnics de l'Ivanat refrescaran la zona durant tota la nit. Trigaran encara hores en donar-lo totalment per extingit. Els efectius que han arribat des de Mallorca per ajudar a sufocar el foc ja han partit amb helicòpter, però els que tenen base a Menorca no aturaran de fer feina durant les properes hores. De cara al capvespre se desmobilitzarien aquestes brigades de Mallorca, tornarien a les seves corresponents bases, i de cara al vespre està previst que quedi una brigada d'aquí de Menorca, juntament amb la seva autobomba, amb el suport, evidentment, també dels bombers de Menorca i un director tècnic d'extinció. A les 2:15 d'aquesta matinada s'ha declarat el foc que ha cremat diverses zones de matolls i arbres de les urbanitzacions de Daia, Namacaret i Calamolí. Hores més tard, quan els veïns tornaven a casa, eren conscients de la magnitud de l'incendi. I aquí el paisatge és molt maco i veure el gris no és el que toca, no. La verdad que estoy impresionado, estoy asustado. Yo soy vivo acá cerquita y estoy un poquito irritado, ¿no? Piel de gallina. Els agents de Medi Ambient investiguen les causes que han provocat el foc. Tot apunta que hauria estat per la negligència d'uns al·lots que jugaven amb petards. Aquest ha estat el major incendi que ha patit Menorca aquest estiu. La calor i el fort vent de tramuntana han propiciat que s'estengués per les diferents urbanitzacions de la zona nord d'Es Mercadal. Però la ràpida actuació dels bombers i tècnics de l'Ivanat han evitat una major tragèdia. Desolació és el paisatge que s'han trobat els veïnars de Daia quan, per fi, els han dit que podien tornar a casa. Donava una mica por a veure què trobàvem, però en veritat millor, perquè el que és la casa no està tocada. El que passa és que sí que veus que teníem el foc massa a prop. El foc sempre és trist perquè es crema tot i tarda molt de temps a tornar a posar-se una mica com estava. Ens estaven trucant a la porta, esbarats, i nosaltres, què serà, què serà? Hem obert corrents i ja hem vist les flamarades i hem dit, ens anem d'aquí, corrent, que ens agafa. Ha estat un èxode obligat per les flames. De més, 600 persones han hagut de ser desallotjades pel foc. Residents de Namacaret, Daia i Calamolí han viscut amb molts de nervis com el foc s'acostava a les seves cases. Correu, correu, deien. Tothom a evacuar, evacuar, perquè el foc s'atansa. Hem sortit a fora i hem vist les flames pràcticament molt a prop. Hem sigut agafat tot el que hem pogut de pressa i corrents i hem marxat. Sense mirar enrere, hem marxat. Atordits i sense saber on anar, han agafat els seus cotxes sense rumb fix, fins que finalment un centenar de veïnats s'han dirigit al recinte firal a primera hora del dematí. Allà, Protecció Civil i Creu Roja els han atès i els han oferit berenar. Marxàvem al cotxe en una zona segura i quan ens han informat que es muntava aquí al recinte firal, al punt de trobada dels evacuats, hem vingut cap aquí. Quan faltaven 20 minuts per les 11, la Creu Roja ha informat que residents de Daia podien tornar a casa. Una tornada que no ha estat tanmateix agradable. El millor, la solidaritat entre els veïnats que s'han anat avisant per desallotjar les seves cases.